com el nostre servei és l'encarregat de vigilar les malalties que poden venir potencialment de l'estranger cap a l'hospital i fer vigilància a l'hospital, nosaltres vam ser els encarregats al principi de detectar qualsevol cas de SARS-CoV-2 que vingués de fora. Inicialment, nosaltres ja portàvem en alerta des del mes de gener. El mes de gener recordo perfectament que sobre el 25 de gener vam començar a fer guàrdies presencials per intentar, diguem-ne, gestionar tot aquest volum de pacients que venien de fora amb possible sospita de SARS-CoV-2. I recordo que ja va haver un moment que no cabíem a urgències, vam obrir, a la planta baixa d'urgències, vam haver d'obrir la 6ª planta d'urgències, i recordo que era molta feina, i finalment vam detectar el primer cas, recordo que era un 25 de febrer de l'any 2020, i de seguida ja va venir el segon, el tercer. La planta, que era la 4-4 en aquell moment, es va omplir de seguida, i aquell dia vam dir, ostres, va en sèrio. Després de tot aquest mes de fer vigilància, d'estar intentant detectar casos amb les dificultats que hi havia en aquell moment per fer el diagnòstic, realment quan vam trobar el primer cas va ser tot un seguit i va anar molt ràpid, de manera que ens vam adonar en aquell moment que anava molt en sèrio.